I anem ja a l'últim dels reportatges que tenim preparats de les imatges d'este futbol de segona divisió B. L'Ontinyent contra l'Hospitalet, amb emprès marcant l'Hospitalet i l'Ontinyent que s'ha refet a guanyar per 2-1. Per cert, que després de l'encontre, segons el Toni Aparicio, ha deixat claret que esta és l'última temporada que està al front de l'Ontinyent, almenys de moment. Quan acaba la temporada, abandona la banqueta del conjunt d'Ontinyent, després d'estar algunes temporades, i portar que l'Ontinyent a segona divisió, si no arriba a ser per l'atracament que li feren l'any passat al Corcón, l'Ontinyent estaria en segona divisió i l'Alcorcón no estaria en aquesta categoria. Per futbol té tres coses. Repetís, atracament que li varen fer a l'Ontinyent l'any passat en Alcorcón. L'Ontinyent ha lluitat i ha patit, però així al final ha capgirat un resultat en contra i ha aconseguit la salvació matemàtica. Tot s'ha complicat prou quan al minut 22 Cirio ha culminat un cúmul de despropòsits locals en el gol dels catalans. El servici ha sigut de Coromines. A més, l'Hospitalet ha disposat d'altres oportunitats que feien presagiar el pitjor a la parròquia del Clariano. Reguero, que havia fallat en el gol, ha salvat els seus almenys en 2 ocasions. En la segona part, Toni Aparicio ha introduït canvis. Han entrat Quintero i Quiquín, i l'Ontinyent ha posat el cor en cada acció. L'empat ha arribat al minut 56 i l'ha fet Òscar, a servici de Fran Moreno. De qualsevol manera, l'Hospi no estava mort, ni molt menys, i si bé no era el de la primera part, no deixava respirar tranquil el rival. Tot i això, al minut 77, de nou Òscar ha fet el gol que havia de servir el triomf als de la Vall d'Albaida en safata de plata. Jo crec que el futbol són, ho hem comentat ja moltes voltes, cicles, no? Entonces, el meu cicle en l'Ontinyent jo crec que acaba ja, no perquè, torno a repetir, estic super a gust, guanyem o perguem. Sempre he treballat així i Ontinyent és la meva casa esportiva, però jo crec que el futbol són cicles i el meu cicle en Ontinyent s'acaba guany.